Casa dels Russos, signes d'identitat. La Torre dels Russos a Santa Coloma és una mostra de l'arquitectura modernista al país. Ideada per l'arquitecte César Martinell, és una obra que actualment forma part del patrimoni públic. El paisatge ens permet veure castanyers, roures i alzines, la casa dels pobres i la callissa de la Margineda.